d'Enginyeria Sense Fronteres. El Salvador és un país amb una història força complicada. El 1992 va acabar una guerra civil que encara actualment encara té conseqüències. Des de llavors doncs, hi ha un desinterès polític-econòmic que ha provocat deficiències en l'accés a l'aigua potable i el sanejament. Per aquest motiu, no, Enginyeria Sense Fronteres estem treballant ja des del 1997, ja fa força anys, en l'organització de comunitats rurals per promoure sistemes de gestió d'aigua que siguin autogestionats. I bàsicament hem treballat amb, hi ha hagut com tres etapes o tres tipus de projectes amb els que hem estat treballant. La primera etapa és l'etapa que consta del pla director. No? El pla director permet a Enginyeria Sense Fronteres fer-nos una idea de les comunitats i de les seves característiques tècniques i socials. No? És un aixecament d'informació que permetrà seleccionar quins són les comunitats amb unes característiques més adients per poder realitzar els projectes constructius d'aigua i sanejament. Així doncs, la fase 2 serien els projectes constructius d'abastament i sanejament. I actualment estem ja en una última fase, no?, que seria una fase més d'incidència, de la qual la Judit ens en parlarà una miqueta, ja que és el projecte en el que estem treballant. Sí, és un projecte que començarà el 2015. Es tracta una mica d'empoderar les comunitats i fomentar la lluita pel dret a l'aigua. I en principi durarà un any, fins al 2016. I bueno, treballaran conjuntament Enginyeria Sense Fronteres i el Foro Nacional de l'Agua, que bàsicament el Foro Nacional de l'Agua és una plataforma d'organitzacions del Salvador a nivell nacional que bueno, poden treballar en diferents àrees, sigui educació, sigui drets humans, medi ambient, però totes tenen com a front comú la lluita pel dret a l'aigua. Actualment, la problemàtica més important una mica en relació amb l'aigua que hi ha al Salvador és que no hi ha una llei que reguli ni la gestió ni l'ús del que és el recurs i cada cop s'està mercantilitzant i privatitzant més. Hi ha un problema bastant greu d'accés al que és el recurs hídric. En realitat, El Salvador és un país ric en recursos naturals i en particular en aigua, però degut al tema aquest de la mercantilització i de la privatització, ens està arribant a un punt important d'estrès hídric. El Foro Nacional de l'Agua aleshores té com tres fronts bàsics, així a grans trets, de lluita. Per una banda seria l'aprovació d'una llei general de l'aigua, per una altra banda seria la ratificació d'un article de la Constitució que inclués el dret humà a l'aigua i el dret humà a l'alimentació també, que va molt lligat sempre amb l'aigua. I per un tercer front que podria ser més directe o més en contacte amb el que és les comunitats i els conflictes a nivell local que té cada una d'aquestes microregions. Hi ha, per exemple, el departament de Cabanyes, molta problemàtica amb la indústria extractiva, que consumeix molta aigua i a més està fent fora la gent de les seves terres. Hi ha un segon problema també a Nejapa i amb l'empresa Coca-Cola, que vol ampliar la seva planta d'embotellament, i cosa que implica més ús d'aigua per part seva. Hi ha també un altre municipi, que es diu Tacuba, on tenen un alcalde que, bueno, diguem que ha sigut corrupte amb els impostos que la gent ha pagat per l'aigua. Hi ha infinitat de casos semblants a tot arreu del país. Bueno, en tots aquests casos, més o menys, els conec així de primera mà, perquè en el meu cas, i gràcies a Enginyeria Sense Fronteres, vaig poder anar uns mesos al Salvador a col·laborar directament amb el Foro Nacional de l'Agua. I, bueno, i un cop havent tornat, jo també volia seguir una mica implicada en la causa i vaig continuar a través del grup de voluntaris que hi ha aquí a Barcelona. Bé, doncs en relació al grup del Salvador, si bé Enginyeria Sense Fronteres porta treballant al Salvador més de 10 anys, nosaltres tres com a grup fa ben poquet que ens acabem de constituir, diguéssim. Clar, això fa que siguem un grup que comença de nou, que cadascú pot proposar les idees i les activitats que l'il·lusionin més i que vulgui dur a terme, perquè nosaltres mateixos estem construint ara el camí que hem de seguir. Llavors, bueno, com deia que fa poc ens estem reunint, ara també estem en aquesta fase més inicial de propostes i de pensar doncs, què és el que volem fer. I com a funcions així com més definides estaria el donar suport
a l'expatriada que està allà al Salvador, o sigui, el projecte que està duent a terme, que explicava la Judit. Fem escaps amb ella i ens va comentant quin és el procés del projecte, li fem el seguiment, ens comenta quines necessitats té per part de que li donem suport. I aquí a Barcelona i a Catalunya, doncs, això, ens plantegem fer activitats de sensibilització, potser fer xerrades d'escoles, veure una miqueta quina és la comunitat del Salvador aquí a Catalunya, no? per veure si ells estan lligats encara amb el seu país i poder veure quina col·laboració amb temes de difusió del projecte podem fer aquí. De cara a un futur també estem pensant en treballar en temes d'inundació i modernització hidràulica mitjançant un software lliure que està desenvolupant la Universitat de Politècnica de Barcelona. Normalment ens reunim cada 15 dies, un matí entre setmana, però això varia bastant en funció de les necessitats del grup i de la nostra disponibilitat horària. També fem bastant el seguiment per e-mail i a vegades fem escapes amb l'expatriada que està al Salvador. I bueno, que des del grup del Salvador de voluntaris de ISF esperem que vingueu algun dia a conèixer-nos i que acabeu formant part de